Sumes de fraccions. Recordem que quan sumem fraccions ens podem trobar dos casos. El primer és que tinguin el mateix denominador. En aquest cas no caldria fer res amb els denominadors, mantindríem el mateix denominador i l'únic que caldria seria sumar els seus numeradors. Però en el cas que veurem ara, i com esteu veient, els nostres denominadors són diferents. Per tant, aquí sí que cal recordar allò que vam explicar a la classe, que és molt senzill. Quins passos hem de seguir quan ens trobem i volem sumar una suma que té diferents numeradors? Anem a veure'ls. Primer de tot, cal tenir en compte el signe. Com és una suma, haurem de sumar. Per tant, això és superimportant i no se'ns pot oblidar. Un cop ja tenim clar això, què fem? Primer de tot hem de trobar un denominador comú. Com ho fem? Multipliquem el primer denominador pel segon denominador i el resultat el situarem aquí. D'acord? Per tant, si multipliquem 5 per 3 ens dona 15 i situem aquí el resultat i ja tenim el denominador comú. Ara què caldrà trobar? Caldrà multiplicar els numeradors i denominadors en creu per poder trobar els sumants que sumarem en aquesta fracció. Com ho fem? Mireu, recordeu els passos. Primer de tot, multipliquem el primer numerador pel segon denominador i el resultat el situarem aquí. Molt important això. Doncs som-hi. Si multipliquem 2 per 3 ens dona 6, per tant col·loquem aquí el 6. Ara què ens toca fer? Ara ens toca multiplicar el primer denominador pel segon numerador i el resultat el situarem aquí. I si fem aquesta multiplicació, 5 per 8 ens dona 40 i per tant situem aquí. Ara què ens queda fer? Com el denominador és el comú i ja no l'hem de tocar, simplement haurem de sumar 6 més 40, que en aquest cas ens dona 46. I ja tenim la suma feta. Si es pogués, caldria ara que trobéssim la fracció irreductible, ja sabeu, dividint el numerador i el denominador pel mateix nombre. Però en aquest cas no hi ha un nombre amb el qual puguem dividir el numerador i el denominador i ens doni un número enter, un número exacte. Per tant, el resultat final és aquest d'aquí. Perquè ens quedi clar l'exemple, ho farem amb una altra fracció. Per exemple, si volem sumar 1/mig més 1/3. Vinga, com ho fem? Doncs seguim els mateixos passos. Primer, trobem el denominador comú. En aquest cas, hem de multiplicar 2 per 3, que són els seus denominadors, i això ens dona 6. Molt bé. Recordem que estem sumant. Superimportant. Ara multipliquem els numeradors i denominadors en creu. Primer, el primer numerador pel segon denominador, que això seria 1 per 3, que ens dona 3, i situem el resultat aquí. Segon, primer denominador per segon numerador, 2 per 1, que ens dona 2. Col·loquem el resultat aquí. Molt bé, i ara ja ens caldria només sumar 3 més 2, que són 5. Per tant, aquesta suma de fraccions dona 5 sisens. Restes de fraccions. Per restar fraccions, recordeu que hem de fer exactament igual que hem fet que heu vist abans amb la suma. Però en aquest cas, l'únic que canvia és que en comptes de sumar, al ser una resta, haurem de restar. Simplement el canvi és aquest. Per tant, hem de seguir tots els passos que hem vist amb la suma. Trobar denominador comú i multiplicar numeradors i denominadors amb creu, per poder trobar el resultat. Per tant, anem a fer-ho. Quin és el primer pas a seguir? Trobar el denominador comú. Com ho fem? Multipliquem els dos denominadors i escrivim el resultat al denominador. Per tant, 8 per 3 ens dona 24. 24 seria el denominador comú. Ja el tenim. Ara què ens calia fer? Multiplicar en creu. Recordeu que primer multipliquem el primer numerador pel segon denominador i aquest resultat el col·loquem aquí. Per tant, si multipliquem 3 per 3 ens dona 9. Correcte, ja tenim el primer. Ara anem a buscar el següent. Multipliquem el primer denominador pel segon numerador i aquest resultat l'hem de col·locar aquí. Aquest ordre és important, recordeu. Molt bé. Per tant, si multipliquem 8 per 1 ens dona 8 i col·loquem el 8 aquí. I ara ja està, com que tenim denominador comú, el seguim mantenint i què ens caldrà fer? Restar 9 menys 8, que ens dona 1.
Ja tenim aquesta resta de fraccions feta, el resultat és un 24è. Recordeu que caldria trobar la fracció irreductible en el cas que es pogués, però al tenir un 1 al numerador ja no podem reduir-la més. Anem a fer un altre exemple perquè ens quedi clar. Per exemple, no sé, podem restar 5 sisens menys 2 terços. Com ho fem això? Vinga, recordeu, primer, denominador comú. Per tant, multipliquem els dos denominadors entre ells. 6 per 3, 18. Perfecte. Ara què calia fer? Recordeu que és una resta, per tant cal restar. Multipliquem en creu primer numerador per segon denominador. 5 per 3, 15. Perfecte. I ara què fem? Multipliquem en creu. Primer denominador per segon numerador. 6 per 2, 12. Perfecte. Mantenim numerador, ja ara ens quedaria restar 15 menys 12. Que això ens donaria ni més ni menys que 3. El resultat de moment d'aquesta resta de fraccions és 3 divuitens, però si pensem, aquí sí que podem trobar la irreductible, ja que si dividim el numerador i el denominador entre 3, ens donarà un sisè. I ja tindríem el resultat d'aquesta resta de fraccions.